Fa molt de temps, en una terra entre muntanyes, vivia una jove anomenada Pirene, filla d'un rei poderós. Era tan bella i valenta que tothom al regne l'estimava. Però la seva felicitat es va veure troncada quan un terrible drac, gran i ferotge, va començar a destruir-ho tot al seu pas, sembrant el terror entre els habitants. Pirene, conscient que havia de fer alguna cosa, va decidir enfrontar-se al drac per protegir el seu poble. Amb coratge, va fugir cap a les muntanyes buscant un lloc on poder preparar-se per lluitar. Però el drac la va perseguir, rugint i llançant flames per on passava. Pirene va córrer per valls, rius i pics nevats, intentant escapar i alhora protegir la seva terra. Quan ja no li quedaven forces, Pirene es va agenollar i va pregar als déus perquè salvessin el seu regne. Els déus, commoguts pel seu sacrifici i valentia, van decidir immortalitzar-la. Van transformar el seu cos en una immensa cadena de muntanyes que separés i protegís les terres del nord i del sud del regne. Així van néixer els Pirineus, les muntanyes majestuoses que porten el nom de la princesa Pirene, com a record de la seva força i amor pel seu poble. Des d'aleshores, aquestes muntanyes han estat un símbol de protecció i valentia.